res. Mira si he corregut res, que he estat en Alfarrasí, en Alzaneta d'Albaida, en Alzaneta d'Albaida, en el Palomar y así, en Alzaneta d'Albaida, en Alzaneta d'Albaida, y en el Palomar y así. L'altre dia jo somiava, l'altre dia jo somiava que ja era realitat un món sense violència, un món sense violència, ple de pau i llibertat, un món sense violència, un món sense violència, ple de pau i llibertat. Per posar-li solució, terra neta i aigua clara, terra neta i aigua clara, sense contaminació, terra neta i aigua clara, clara, sense contaminació.
Sí va, ojo. Dime.